El conflicte de Xipre arriba a la pantalla amb segell andorrà. Aquest dilluns s'ha presentat a la zona neutral de Nicòsia el documental Xipre, la isla dividida, dirigit per l'escriptor David Castillo i produït amb Marisa Pulidor. La peça recull 6 anys de recerca i filmacions sobre un enfrontament que des de 1974 manté separades les comunitats gregoxipriota i turcoxipriota. L'obra no busca ser una lliçó d'història, sinó una narració coral de veus, on ciutadans i líders polítics expliquen la seva visió. De fet, és l'únic documental en mig segle que inclou entrevistes tant amb el president de la República de Xipre, Nikos Christodoulides, com amb el president del Nord, Ersin Natar, així com amb representants de l'ONU. Castillo i Pulido remarquen que l'objectiu és obrir camins cap al diàleg, apel·lant al perdó i la reconciliació. El projecte, financiat íntegrament amb fons privats, ha buscat mantenir la neutralitat i donar prioritats als testimonis personals, molts d'ells carregats d'esperança malgrat la divisió. Els autors esperen que la peça contribueixi a remoure consciències, també a escala europea, i recorden que, tot i la fractura política, a peu de carrer la convivència entre comunitats continua sent possible. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.